Mira, mireu, anem a xerrar també de dos companys nostres, són companys de la casa, són companys del web Com Anam. I ells són els protagonistes del nou videoclip del grup mallorquí Ses Bubotes. Estem xerrant amb Miquel Montoro i Antoni Ballador, que col·laboren en el tema Es meu predir. El que pretenen és fer homenatge, mireu, ja que xerràvem de predins, a tots els predins. El grup va treure a l'abril aquest nou disc anomenat Amb més força que mai. És un àlbum homenatge a la societat mallorquina. Hem escoltat. Sortir cada matí darrere d'on matigueres. Aquestes són les feines que té després de fer un cafè rebentat com sempre. S'encén un puro i s'ho mira i encantat de sa vida que verà sa terra. Però jo... Vale, pa un rote, pa un descosí, este niño, I tant que sí, i tant que sí. Crec que podem ja, mireu, xerrar amb en Pedro Adrover, que és cantant del grup de Ses Bubotes. Pedro, com estàs? Benvingut als 5 dies. Estàvem veient les imatges. Com surt aquesta superidea de posar els protagonistes del web Com Anam a la vostra cançó, Es meu predir? Conta-mos, Pedro. Bueno, bones tardes. No, surt arrel de pensar en aquesta cançó, no? Fer un homenatge a tots els predins, principalment en els nostres, que són els que ens han inspirat a fer aquesta cançó tan guapa i amb tant de sentiment. I res, dic que des d'un primer moment, ja quan estem a l'estudi muntant i gravant-la, ja vàrem pensar un poc en aquesta imatge idíl·lica d'en Miquel Montoro i Antoni Ballador com a protagonistes d'un possible videoclip que poguessin fer damunt d'aquesta cançó. I així ha estat un somni complet. Home, un bon còctel, aquesta masca. Sou seguidors del programa, imagino que sí, no? Sí, clar que sí. I tens hort, que això era important, perquè clar, si no fos una mica com anaves per tenir sort en condicions i saber quan ha de plantar les tomatigueres o quin és el bon moment per agafar les cols. Sí, jo no, però bé, he passat molts estius en el meu predir, en el seu hort, en el seu corral. Bé, mon pare m'hi duen de matí quan s'anaven a fer feina i jo me quedava amb ell pràcticament fins al migdia i sí que és veritat que tot això d'anar al safareig, d'anar a regar tota la manguera, a recollir verdures i bé, tot el que se pot recollir en l'estiu, ho hem fet i ho hem tocat molt de prop. I Pedro, com va anar el rodatge del videoclip? A tu te veig molt fresc, perquè tant si plou com si fa neu, en el videoclip de Ses Bubotes sempre surts mostrant aquests braços que tens, que jo també si te tingués et demostraria, però com va anar aquest rodatge per fora vila? I sobretot la química que vareu tenir vosaltres amb en Miquel Montoro i amb en Ballador. Bé, mira, els hem de donar les gràcies a en Miquel Montoro i en Antoni Ballador, sobretot en Miquel Montoro perquè ens va deixar que seva com a set de rodatge i va ser un detallasso des del primer moment. Han estat super entregadíssims a muntar això juntament amb nosaltres i els hem d'agrair infinit aquest detall que han tingut. I l'altre, res, i un poc, hem agafat una plata allà amb unes bales de paia de vora Sant Jordi, si vos fixeu passen molt d'avions, ens varen picar bastant de moscars, però varen passar un gustet, varen passar un poc de calor, això sí que és vera, però bé, sempre que gravam i sempre que ens juntam, com que tot ho feim nosaltres i autoditat, i ho feim des d'escó i desinteressadament, passant molt de gust, perquè si no passessin gust això no podria ser. Pedro, i això de veure... Està molt bé aquesta connexió telefònica, però nosaltres aquí en el sofà mos quedant sempre amb ganes de més i aquests braços a la Marta Guerau li agradaria veure-los en directe. Creus que seria possible l'any que ve, jo sé que estic bé l'any que ve, 2009, ja s'emoció, la setmana que ve tenir un crull a l'agenda perquè puguem propiciar una reunió en el plató dels 5 dies? Sí, jo crec que sí, no? Tot sigui per mostrar els braços. Home, i doncs si és per això, ja val la pena. Bé, aquí t'esperem. No, una màniga llarga, però... No. Si pot venir rollo Marlon Brando en camiseta Imperio, ja mos quedaries de fer feliç a tots. Però bé, tu vine com vulguis. Amb exigències i tot, No, nen, ja si hem demostrat, no m'ho faré bé. Mos ho té tot arreglat en 6 coses i ja veus. Bé, serà un gust poder conèixer de primera mà el disc, les anècdotes del rodatge i sobretot tenir-vos a tots aquí en el plató dels 5 dies. Pedro Adrover, gràcies, aquí t'esperam, te prenen la paraula. Gràcies a vosaltres i no parlar de tot. Gràcies, Pedro. Jo m'he apuntat. Ja ho has apuntat. Pero si vienen a cantar, ¿no? Que yo ya sabéis que me gusta mucho que me canten en directo, ¿no? Així que no passis pena, Vale, no. que mos donen la seva paraula.